Jordi Samsó és un militant històric. Ha estat membre del FAC i després del Casal Lambda de Barcelona, del qual fou president. Va ser el primer responsable del programa per al col·lectiu LGTB de la Generalitat i l'impulsor principal del Pla Interdepartamental. Bueno, doncs, parlar amb tu, amb en Jordi Samsó, d'alguna manera, per mi, i jo crec que per la gent també que ens pot escoltar, és d'alguna manera parlar també d'un moment històric del moviment LGTB, no? On l'evolució ha sigut, però que tu has sigut testimoni en tots aquests moments, no? De fet, és, em sembla, el 1979 que tu entres al Front d'Alliberament Gai de Catalunya. Bueno, més que entrar-hi, prenc contacte per primera vegada l'11 de setembre, a més, justament, ho recordaré sempre, evidentment, el xamfrà amb la Ronda Sant Pere, passés a Sant Joan, xamfrà, que hi havia un estant, vull dir que eren dels 11 de setembre, diguem-ne, sonats, per entendre'ns, i per tant, doncs, hi havia un desplegament increïble. I les entitats tenien petits espais, el FAC tenia un petit espai, una paradeta en material a la Ronda Sant Pere, i bueno, allà vaig anar a petar. L'any 79, l'11 de setembre, sí. Però de tota manera la teva implicació al FAC no va ser només passar per una paradeta, sinó que va ser fort, evidentment, va ser important. No, ja inicio el treball als anys 80 i d'una manera formal fins al 94 continuo treballant. És a dir que hi ha algun moment, diguem-ne, que combino el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, el FAC i Casal Lambda, concretament entre el 90 i el 92, i entre el 92 i el 94 mantinc les dues entitats i faig treball a les dues entitats. Però llavors ja el 94 abandono el treball implicat en el FAC i ja, diguem-ne, en el Casal fins a aquests moments. En aquell moment era el treball al FAC. De fet, el FAC era dels pocs grups que en aquell moment hi havia, que després va anar creixent i naixent altres grups, però hi havia un activisme contundent, important. Tu què recordes d'aquells anys de militància, d'activisme? Doncs, home, en els anys 80 hi havia molta por, i por a moltes coses, i per altra banda estava tot per fer. Sovint en aquells moments encara diem que està tot per fer, però jo crec que en aquells moments estava molt més per fer, inimaginablement per fer, és a dir, quedava moltíssima feina per fer, i sobretot una de les pors i una de les temences, sobretot pel moviment, que s'atribuïa a un altre anatema, que era amb l'aparició de la sida. I diguem-ne, recordo molt l'inici del treball en el FAC d'una manera implicada, en l'any 83, i el treball ja amb el tema de la sida, que ens trobàvem a la FAP, a la Federació d'Associació de Veïns, amb una comissió ciutadana que havíem creat així, més o menys d'aquella manera, per canalitzar tota la informació, diguem-ne, distorsionada que es donava als mitjans, i per pressionar l'administració. I allà ens trobàvem el moviment gai, els heroïnòmens i els homofílics. I ja venia el doctor Ventura Clotet, en aquells moments, que era joveníssim i guapíssim, sigui dit de pas, i una miqueta la feina era aquesta, canalitzar informació, perquè hi havia molta desinformació. Certament, la sida va ser, o l'aparició de la sida, fins que, diguem-ne, no es van posar les coses al seu lloc, un anatema més, un element més, i un treball que va, diguem-ne, fer posicionar el moviment. Aquest va ser molt bo per una banda, i per l'altra jo penso, i ara vist en perspectiva, que igual, diguem-ne, des del moviment no vam aprofitar prou el marge, diguem-ne, de treball que donava, sobretot de pedagogia de la sexualitat, el marge que donava l'aparició d'aquesta malaltia. És a dir, malgrat hi havia la sida, que fins als anys 90 no canvia la situació i passa de ser d'una malaltia mortal a una malaltia crònica a partir de totes les teràpies químiques, o sigui, dels medicaments, doncs va suposar un enrenou. Hi ha també els anys 80 en el si del moviment, en el FAC, que fa que hi hagi un grup de persones que vagi, canalitzi un treball i ho concreti en una altra organització. Com tu bé deies, hi ha explosió de grups i aquest és un element, però és un element més, n'hi havia d'altres també.
I d'altra banda, doncs, en el FAC, en el si del FAC, es va continuar treballant el tema de la sida, evidentment. I, sincerament, m'hi vaig implicar moltíssim, sobretot en el tema de la prevenció, que és el que podíem fer, i fent pedagogia de la sexualitat, que és una de les coses que sempre m'ha interessat moltíssim. Sí, de fet, va haver-hi també, en aquell moment, van desaparèixer del nostre costat moltes persones, no? Moltíssimes. Per causa de la sida, que moltes vegades recordem, no? Militants del FAC en aquell moment, o del col·lectiu Gai Barcelona després, i que també va haver-hi un trasbàs a l'hora de militants, no? Del moviment gai, al moviment en... diem, d'informació de sida i d'atenció a les persones i d'actuació, i sobretot amb un activisme potent. Me'n recordo, la gent del FAC, alguna gent del FAC que va crear ACTAP. Sí, ACTAP va venir aquí, ja era més a les 90, era més posterior, però abans ja es va crear el comitè Ciutadà contra la Sida, l'Associació Ciutadana Antisida de Catalunya, se'n van crear força entitats. ACTAP era més reivindicativa, diguem-ne, el més proper al FAC, per entendre'ns, en aquells moments, era una miqueta fer que les institucions s'impliquessin, perquè en aquells moments és un tema, una malaltia que està vinculada a la sexualitat, i a la sexualitat hi ha una lectura social, diguem-ne, difícil a vegades d'encaixar, es mira amb certa temença i així, la sexualitat no agrada, i menys a les institucions, i en aquells moments, diguem-ne. Si a més ve de la mà d'unes infeccions que d'alguna manera passen sovint a persones que per una banda tenen el contacte amb drogues per via parenteral i d'altres són relacions sexuals, doncs té totes les de perdre en aquest sentit, o les de guanyar poc i de guanyar poc suport en aquest cas institucional. I d'alguna manera ACTAP, que va venir i va crear-se aquí a Europa, que és un moviment, diguem-ne, que ve dels Estats Units, va crear-se a París, i de París es ve a Barcelona. Llavors, algunes persones, concretament el Jordi Riba, que s'ha d'anomenar, doncs ajuda, col·labora a que ACTAP pugui, diguem-ne, instituir-se a la ciutat de Barcelona. I certament es treballa molt, fins bastant al llarg de pràcticament tots els 90. Pràcticament al llarg de tots els 90, cap al 98, 97, 98, quan ja després del 95, diguem-ne, tota la medicació fa que, d'alguna manera la mortalitat baixi d'una manera escandalosa i, per tant, doncs, tot ho celebraven. Llavors, el paper d'aquestes entitats, doncs, va rebaixar-se i, finalment, jo ara no recordo, però jo diria que va ser que entre el 98 i el 99 que ja deixa la seva activitat pública. Sí, eren anys, diem, d'eclosió també del moviment LGTB, i era un moment altament reivindicatiu, no? Eren moments de canvi. Altament reivindicatiu, que no pensàvem pas esperar on en aquests moments estem, malgrat que pugui semblar un paradís idíl·lic, que en algunes qüestions pot ser-ho, però formalment, legalment, no hi ha cap mena de discriminació. Per tant, ara, tot el tema de la normalització social, que per mi és el que queda, queda tot aquest gruix que algunes entitats, concretament la que estic treballant, que és el Casal Lambda, doncs li pertoca, per tant, d'alguna manera, perquè està i perquè té aquests principis i aquests objectius. És a dir, que tot el tema reivindicatiu als anys 90, malgrat vam treballar coses, moltes, algunes en coordinació amb la COFLE, que no sé si la recordes, sí, sí. La coordinadora de organizaciones de Frente de Liberación Español de l'Estat Espanyol. De Liberación Homosexual de l'Estat Espanyol. No de Liberación Español, no. Liberación Homosexual, perdó. Doncs, bé, d'alguna manera vam treballar molts, però molts temes conjuntament. El tema de... Semblava que estava centrat, per alguns, amb el tema no del matrimoni, perquè en aquells moments no ho pensàvem realment, això. Malgrat que Catalunya va ser el primer lloc on es va sortir i es va sortir al carrer, per una banda, però és que abans es va anar als jutjats reclamant la parella homosexual. Concretament va ser Vic i va ser l'any 87, és a dir, fa molts anys. I això jo penso que se'n parla poc, és a dir, Catalunya és, diguem-ne, el capdavanter en aquests moments, o va ser en aquells moments, en l'any 87, de dues persones que s'atansen a un jutjat reclamant els mateixos drets i, per tant, fent posicionar.
el FAC i el Casal Lambda, doncs, evidentment, hi donen suport, hi ha tot un enrenou, però allò es dilueix i no era necessàriament, perquè aviam, nosaltres ho fèiem anar, des del FAC es feia anar, com per la igualtat de tracte, és a dir, no reclamant directament el matrimoni, que ens semblava una institució a revisar, així com en aquests moments estem dins ja del matrimoni i gais i lesbianes podem assumir-lo, en aquells moments el tema no era tant reclamar el matrimoni, sinó que no s'estigués al marge si es volia viure en parella. El tema, si no estigués al marge dels drets. I el que no s'estava d'acord, evidentment, és que hi haguessin ciutadans i ciutadanes de primera i de segona. Val? La cosa anava per aquí. Però, diguem-ne, aquest no era tant, diguem-ne, el cavall de batalla dels grups, diguem-ne, més reivindicatius i dels grups, diguem-ne, que conformaven la COFLE. Fonamentalment hi havia també la llei antidiscriminatòria, que era una miqueta una llei que ja venia dels anys 80 i que d'una manera repetida i amb els diversos governs doncs es va anar, diguem-ne, actualitzant i presentant i reclamant. És una de les tasques que... Era una reivindicació del FAC, això? Que era una reivindicació del FAC històrica, històrica. Dels 80, se la recordo perfectament, inclús els textos i com la discutíem, vull dir que déu-n'hi-do, sí, sí. Però vull dir que el tema del matrimoni ha estat posterior, inclòs el tema de la llei de parelles, o dita llei de parelles, que en uns moments determinats, això era cap al 92-93, ja finalitzava, 93-94, perdó, ja finalitzava o es veia que el PSOE, que en aquests moments estava a l'Estat, que era qui podia regular el tema, de fet, doncs d'alguna manera deixaria el poder i es veia que igual allò no arribaria a bon port, però malgrat això, l'any 93 doncs, van haver-hi una presentació de tres propostes de regular una llei de parelles a l'Estat espanyol. I llavors la COFLE va tenir el seu paper, evidentment, i es va presentar un document. Conjuntament aquí a Catalunya, vaig ser una de les persones que va signar aquest document, conjuntament amb la coordinadora. Vull dir, es va fer realment allò que sovint hi ha aquesta imatge que diu, escolta, és que el FAC i la coordinadora sovint, bueno, doncs en temes sí, però justament en aquells, doncs, bueno, doncs vam signar conjuntament un document que ens semblava importantíssim, perquè estava en la mateixa línia, no? Però no era, ja dic, no era realment bueno, doncs una miqueta el que consideràvem estructural, sí pels drets, però per altra banda entenem que encara està pendent de fer una llei antidiscriminatòria en la qual moltes circumstàncies del dia a dia porten a que gais i lesbianes es trobin discriminats i discriminades. De fet, el treball unitari, no? Tant dintre de la COFLE com dintre de la pròpia comissió unitària, que també es va crear durant aquells anys. Era un treball molt unitari i alhora també hi havia molts conflictes. Jo recordo baralles, no? A la comissió unitària, que després sortíeu tots amics i us n'anàveu a sopar. No? És a dir, i com això es reproduïa també a la COFLE, a nivell d'estat espanyol, i alhora hi havia unes campanyes molt imaginatives i unes reivindicacions molt, sí, molt actives. Sí, sí, no? Sí, sí. Es van fer durant molts anys, diguem-ne, es buscava, hi havia, evidentment es preparava al llarg de l'any i s'intentava arribar a partir de fets puntuals, fets que esdeveniments, diguem-ne, que es donaven en el conjunt de l'Estat, cadascun i cadascú a casa seva i al seu territori, evidentment, però enteníem que mentre estiguéssim a sota l'Estat espanyol i tothom estigués a sota l'Estat espanyol, doncs calia reivindicar conjuntament. I llavors es triava un lema, per exemple, en l'any 92, que va ser dels últims que ja vaig participar, doncs el lema aquell de no el 92 i sí el 69. Vull dir, vam allò crear tot un lema, tot una imatge que es va repetir a tot el territori, etc. Vull dir, els lemes i els cartells i les imatges eren igual per tot el territori i es feia en quatre llengües. Això doncs, era un punt de creativitat, per una banda, de reivindicació, per l'altra, i bueno, de visibilitat, que jo penso que és mentida, a vegades que es diu que, en primer lloc, que no s'ha fet res, s'ha fet moltíssim, jo penso que al llarg dels anys s'ha treballat moltíssim, i quan els mitjans i les situacions ho han afavorit, doncs s'ha fet realment amb una imatgeria, si tu vols, per tal de que sigui visible,
important i ben portada. Jo crec que déu-n'hi-do, eh? Alguns anys més encert o menys encert, però penso, i també treballant, per exemple, doncs, amb el grup de lesbianes feministes de Catalunya, que recordo que tu hi estaves treballant, també. Sí, bueno, de fet, és el que anava a plantejar ara, que era un moment, aquí a Catalunya, però també a l'estat espanyol, hi havia molta unitat d'acció entre el que era el moviment feminista i el moviment LGTB, de fet, i que després, bueno, s'ha diluït, s'ha anat distanciant, això no vol dir que no hi sigui, però que va ser important en aquell moment aquella unitat d'acció. Perquè segurament per moltíssima gent això és una creença, que jo penso que és falsa, eh? És falsa i en tot cas ja tindrà oportunitat de tornar a incidir, no? De que, aviam, que es perd molt temps, que, perquè és clar, això requereix temps, o sigui, la gent s'ha de trobar, s'ha de discutir, s'ha de parlar, s'ha d'acordar i finalment s'ha de veure, no? Això, doncs, clar, no es pot fer amb una patada, és a dir, no es pot fer, escolta, el calendari és aquest i tant, no, això no funciona així. I per tant, dins d'aquestes discussions també hi ha posicions. I llavors la capacitat de la gent que es troba i que es trobava, doncs de poder aproximar i de poder, bueno, acordar en veda, vull dir, llavors aquí sí que hi ha sempre personalismes, evidentment, però jo crec que s'ha de fugir perquè anem per al bé comú, conjunt, i aquesta és una visió que jo crec que cal mantenir i caldria, diguem-ne, reprendre. Perquè el tema de l'individualisme i cadascú i que fa la, cadascú la seva capelleta, jo crec que a favor d'això i d'alguna manera dels anys anar-ho reclamant i anar parlant amb persones del moviment, celebro força que, diguem-ne, que en aquests moments la plataforma que s'està intentant posar en marxa aquí a Catalunya doncs serveixi una miqueta per això. És a dir, en aquests moments que sembla que cadascú fa la seva feina i no hi ha un espai de trobada conjunt, doncs, escolta, les organitzacions puntals d'aquí de Catalunya doncs han decidit que això, diguem-ne, no pot ser d'aquesta manera. No és exactament una federació, si una federació podrà ser, però un espai on tot això que diem doncs, pugui tenir, bueno, doncs, un ressò i acordar, jo penso que és el conèixer, jo penso que aquesta és l'altra. Una de les coses que afavoria aquestes trobades era el coneixement del que es feia. Si no, doncs què es fa aquí, què es fa allà, el que surt als mitjans, el que puc acabar llegint, el que puc mirar a internet, però no hi ha una trobada, un encontre directe amb les persones que ho estan fent i no saps, bueno, doncs, què els mou anar en aquesta direcció, el per què, com s'organitzen, que en definitiva també és això. No? Vull dir, els grups han de contagiar-se i han de copiar-se, perquè en definitiva també l'aprenentatge, que sempre, no? Aquest és un altre, no? El moviment va arribar en gent, persones, en sensibilitats, en ganes, i d'alguna doncs, manera s'han de formar, no? I quin espai tenen. Doncs, en aquests moments això jo ho trobo, és el que trobo una de les mancances importants, molt importants. I això dona el temps, i no hi ha més, necessitem temps. I potser no farem grans coses, igual no, però centrem-nos el que podem destriar el que és important, el que en aquests moments ha de ser estructural i ha de servir, i anirem fent, anirem parlant. Però, per això et deia, no? Aquest espai de la plataforma que ara tot just s'enceta, s'ha fet una primera trobada, esperem que aviat sigui aquesta segona, jo ho celebro. És un espai, diguem-ne, que afavorirà i afavorirà el conjunt del moviment. En aquell moment, també estem parlant dels anys 90, cap al 93-94, em sembla que tu comences a participar també al Casal Lambda, no? Sí, no, ja abans. Sí, cap al 90. Hi ha una comissió educativa i a mi el tema educatiu, el tema de la SIDA, el tema dels tallers, el tema de l'educació, sempre, diguem-ne, de fet, doncs, soc mestre, no? I pedagog, i per tant, doncs, bueno, doncs és el que em tira. I per altra banda, perquè doncs, és una via, sempre reclamem des del moviment la importància de l'educació, des d'aquest punt de vista, més enllà de lo personal, doncs, i de les inquietuds personals, i laborals, i professionals, doncs, vist que és un espai en el qual el moviment hi ha de dir. El tema és on ho ha de fer i com ho ha de fer, no? I què és el que serveix.
Llavors, a l'any 90, jo diria que era el 90, 90, 91, el 92 sí que ja estava treballant de ple, hi havia una comissió educativa i ja estàvem allà treballant. Bueno, doncs el tema estava en treure un material, doncs, publicacions, es va treure el tema de la Martona, no sé si és una de les primeres publicacions infantils que jo penso que era avançat en el temps, per això no va, no sé, es va quedar, no en un racó, perquè encara, si es vol, encara es pot trobar, diguem-ne, en el centre de documentació, evidentment, d'aquesta casa i d'altres llocs. Però és un material que no va córrer perquè era molt agosarat per al moment en aquells moments, diguem-ne. Bueno, doncs bàsicament era això. Però després, més endavant, ja em començo a implicar en més àmbits. Fonamentalment també el tema del voluntariat i el tema de l'acolliment, és a dir, rebre les persones que venen per primera vegada. D'aquí vaig passar ja a estar en alguna de les comissions permanents, més enllà d'estar en grups, i, bueno, i estructurar una miqueta tot el que era el voluntariat, el servei d'informació i d'acolliment, i el tema educatiu. El tema educatiu sempre ha estat, i continua sent, diguem-ne, un dels puntals de la meva feina a aquesta casa. Bueno, de fet, sí, sí. La teva implicació, és allò, comença en poc, però vas arribar a ser president del casal. Vaig arribar a ser president del casal, sí, sí. Això que et deia del 90-92 coincideix amb un canvi important al casal, que és el canvi de local, de Pau Picasso al carrer Ample, i m'implico també, i just, diguem-ne, l'estreno, per entendre'ns, no? I estem tots aquests anys mentre estem al carrer Ample, i doncs quan deixem el carrer Ample i venim cap aquí, quan just venia aquí, als pocs mesos que va haver-hi, doncs, l'assemblea, doncs ens vam presentar amb un equip potentíssim, jo en tinc uns records fantàstics, sí, pel nombre important de persones implicades, el seu treball, la seva qualitat, i per tant era president, sí, però érem un equip. Això que dèiem fa una estona, en relació a altres maneres de treballar, érem un equip. I això era fantàstic. Hi havia tres dones, m'agrada molt dir-t'ho i dir-ho, tres dones implicadíssimes, fantàstiques, i tres joves. D'altres, un àmbit de cultura, en fi, i sí, presidia, vaig ser president fins al 2004, diguem-ne. Vull dir que vaig anar fent molta feina i vam fer feina de molta mena. D'entrada, posar en funcionament l'espai on estem en aquests moments, que és aquí a Verdaguer i Callís, i per tant posar-lo tot en marxa, posar-lo tot en marxa amb voluntariat, que és, diguem-ne que si vaig ser president també va ser perquè em vaig implicar en que les coses funcionessin, no? I en que l'espai fos espai, els serveis fossin els serveis, en fi, em vaig implicar en tot, absolutament en tot, i deixava les hores, els dies i tot. Bueno, content, ja dic, i l'equip, fantàstic, vull dir que tinc uns records fantàstics, i gent molt capaç, que penso que no està, alguna d'elles, o totes, no?, perquè ara no podem deixar ningú a banda, però alguna d'elles destacadíssima, que, bueno, que penso que mereixeria una entrevista, també. Sí, sí, ho podria fer perfectament. De fet, també era un repte, no? No només per tu, sinó per l'equip, perquè estàveu parlant del Casal Lambda, en un salt important com era que ja hi havia hagut un canvi de local que li havia donat una rellevància, que torneu a fer un canvi de local que tampoc era allò de... és un salt, aviam ara cap on anem, i que veu mantenir la línia amb tot el tema de la mostra, el tema de la revista, i que va ser un moment també on el Casal Lambda va seguir creixent d'alguna manera. Va seguir creixent amb dificultats, algunes d'elles, sobretot sempre les són, si no les mateixes, perquè les dificultats de projectes, doncs uns van, venen, alguns es mantenen, el temps, però el tema econòmic, finalment, perquè és clar, per fer coses calen diners, diguem-ne, hi ha projectes, concretament el de cinema que s'ha anomenat, doncs que s'emporta una fortuna, és a dir, Barcelona és molt cara per tot, i llavors el cinema, i només una sala, val una bestiesa, però s'entenia i enteníem i entenem que és un projecte supervàlid i que s'ha de mantenir i que hi ha coses a dir, i de fet, justament també l'assumir la presidència, fem canvi d'equip, per circumstàncies que ara no venen al cas, però fem canvi d'equip. I aquest canvi d'equip està uns anys, fins al 2008, i llavors tornem a fer un canvi d'equip que és l'actual.
¿eh? Y hay una línea, pienso, fantástica, fantástica, y una gent súper implicadísima, y que siempre la muestra es un éxito. Més enllà, perquè clar, té aquest valor pedagògic, més enllà del material, o diguem-ne, de la qualitat del material que es porta, que penso que és molt bo sempre, és a dir, és fantàstic sempre. Anys enrere era molt més difícil, en aquests moments els formats són més fàcils de portar, d'exhibir i tal, però el material que es posa, la qualitat és fantàstica sempre, i bueno, doncs és una gent implicadíssima, un equip fantàstic, i bueno, és saber mantenir tot això no és fàcil, però jo penso que aquí és el tema, no? Amb tot, és creure-t'ho. Tot passa per aquí. Si quan tu et creus els projectes, tires del carro. Si no te'ls creus, no tires, no? Aquí hi ha un projecte que llavors a nivell personal vas engegar també, que va ser, de fet, el primer responsable del pla interdepartamental, el responsable de posar en marxa el pla interdepartamental per al col·lectiu LGTB, i que va ser el primer responsable al govern d'aquest programa, el que va començar d'alguna manera, no des de zero, però sí amb moltes dificultats, dintre del govern de la Generalitat, però també el primer govern que tenia un programa d'aquestes característiques a nivell mundial, malgrat la senzillesa de recursos, o va ser un gran repte i una experiència personal. Fantàstica. Jo només toca ja, ja sabia que arribaria. T'ho puc resumir, va ser una experiència fantàstica, malgrat totes les dificultats. Jo crec que en algun moment m'ho has preguntat al marge, i sí que t'ho he dit, però una experiència fantàstica. Per una banda era un repte que algú va pensar que igual podia, no sé si puc dir els noms, però en fi, algunes van pensar que ho podia fer, i certament va ser un repte, però m'ho vaig pensar bé, perquè era una decisió a nivell personal, dins de l'àmbit laboral seria una cosa, i després dins el Casal Lambda, perquè era una miqueta una doble vessant que havia de valorar, i a partir d'aquí veure si també personalment podia respondre al que se'm demanava. Ho vaig pensar i vaig creure que sí, que tenia, diguem-ne, prou idea i prou coneixement com per fer-ho. I efectivament, diguem-ne, vam començar de zero, jo diria que es pot explicar, però vam començar de zero. Vaig començar, i ho dic sovint, i penso que això en algun moment m'agradaria també explicar-ho d'una altra manera o més extensivament, però vaig començar amb una agenda. Vaig trobar amb un despatx i una agenda. Despatx buit i una agenda. Això sí, el pati dels tongers. Vull dir que a l'espai dels despatxos que hi ha al voltant del pati dels tongers. A partir d'allà, començar a estructurar el que se'm demanava. Tot sempre en comunicació amb els tres partits que en aquells moments conformaven el tripartit, i a partir d'aquí la creació, per una banda, de l'estructura de govern, i per l'altra banda, del document que en aquells moments continua sent vigent, malgrat algunes adequacions o no, jo penso que eren els dos grans reptes que se'm demanava, i ho vaig fer en un temps rècord, perquè també se m'apretava, la veritat. I això no ho he dit mai, ho dic ara aquí. Si no s'hagués apretat, jo que soc més de deixar temps, de pair les coses, perquè igual en aquells moments es va escriure, o vaig escriure unes coses, escoltant a tothom, evidentment, perquè el pla es va fer escoltant a totes les entitats una per una, i demanar-los el què i el que sí i el que no, i va ser un fet participatiu, és a dir, que ningú tilli mai a ningú, que el programa va fer el pla no pensant només que en les decisions polítiques, no, van estar totes les organitzacions pensant, decidint, i després, com és requisit, deixar-ho un temps obert a disposició de tothom i que digués el que creies. Llavors, aquell document potser l'hagués madurat més, però mirat també en perspectiva penso que està prou bé, i crec que hi ha un munt de coses que encara no estan assolides, perquè assolides i mantingudes en el temps, perquè jo crec que hi ha
no? El tema de, ostres, doncs, aquest, vinga, això està fet, allò està fet. No, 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 està fet, però està assumit socialment. Llavors no està fet, no? Si no, no estaríem en les circumstàncies en les que estem, no? I que una de les coses també que és un altre element que em continua mantenint en el moviment, és el treball de camp. És a dir, jo crec que podem tenir, diguem-ne, un paper, és clar, diguem-ne, algú em diria, escolta, tu estàs entre, tu i molta altra gent, no? Entre els que dirigiu o heu dirigit el moviment, clar, t'he de dir, sí, però què vols dir amb això, no? És a dir, no ens hem de quedar en aquest estatge, sinó que hem de baixar. I llavors el treball de camp que em dona personalment, no està en un altre estatge, per entendre's, i mantenint-me al peu del canó del que són les entitats i del que és l'entitat en la qual treballo, és el que em dona aquest feedback i aquest retorn necessari per adequar la resposta. La resposta que un conjunt del moviment dona, en aquest cas, doncs a mi em pertoca una entitat que és el Casal, no? Com a persona que treballa de base, o que sigui responsable d'X espais, no? Però des de rebre persones, des de veure joves, des de fer atencions telefòniques, des d'anar a fer xerrades, tot, aquest dia a dia, a peu de carrer, estar amb el voluntariat, és el que em dona, escolta, això és així, cal corregir per aquí, caldria, seria convenient. És a dir, tampoc ens podem emportar, i tot ha de ser molt ponderat a la vida, però crec que aquest, el treball de camp és la base. De fet, el pla va ser el resultat de tot això, d'aquesta experiència teva, d'aquesta experiència del moviment i d'aquest dia a dia també del propi moviment, que de fet va ser un pla criticat, però també aplaudit, i que, en tot cas, seguim tots i totes valorant com a útil. Sí, jo crec que sí, no? Vaja, de fet, el govern que en aquests moments hi ha, l'ha pres i l'ha assumit i l'ha entomat, i per tant, doncs, de les maneres que sigui, o que pugui, o que sàpiga, doncs ho portaran endavant. No ho sé, en aquests moments no sé. En aquests moments no sé com està.